Bona tarda. Bona tarda a tothom, autoritats, Ajuntament de Móra la Nova, hereu, pubilla, fadrins i damiselles d'enguany, comissió de la fira i visitants del poble de Móra la Nova. Us donem la benvinguda a l'acte d'inauguració de la 192a Fira Ramadera, Industrial i Agrícola de la nostra vila. En primer lloc, escoltem les paraules que ens dirigeix l'alcalde, el senyor Carles Trinxant Vinyes. Honorable senyor Òscar Ordeig, conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació del Govern de la Generalitat de Catalunya, il·lustre senyor Santi Castellà, subdelegat del Govern Central de Tarragona, directora de Generalitat, vicepresidenta senyora Iris Castellcí, diputada delegada de la Diputació de Tarragona i vicepresidenta del Patronat de Turisme de la Diputació, il·lustre Francesc Barbero, president del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, senyor Jordi López, director de la Fira, il·lustríssim senyor Joan Castor Godell, delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya a les Terres de l'Ebre, senyor Joaquim Paladella, Lídia Ferrer, Albert Salvador, diputats de les Terres de l'Ebre a la Generalitat de Catalunya, directors territorials, presidents i vicepresidents dels Consells Comarcals de la Terra Alta del Priorat, senyor Joan Sabansa, Ferran Blader i senyor Francesc Moliner, exalcaldes de Móra la Nova, alcaldes i regidors de diferents localitats riberenques, regidors de Móra la Nova, pubilla, hereu, damiseles i fadrins de Móra la Nova, representants de les diferents bodegues participants de la Fira del Vi, concursants del Premi de Narrativa 2024, veïns, veïnes, riberenques, riberencs i comarques veïnes, amics, amigues i públic en general. Sigueu tots benvinguts a la 192a edició de la Fira de Móra la Nova. Pubilla, hereu, damiseles i fadrins de Móra la Nova. Aquest és el segon acte que representeu. Estic segur que esteu molt orgullosos d'estar aquí en aquest moment. Pels moranovencs i moranovenques, la Fira és un orgull, és el nostre signe identitari que anem on anem, sempre en fem referència i en parlem amb molta estima. Però la Fira no és sols nostra, és de tots aquells que se la fan seva, visitant-la, fent d'expositors, participant en la Fira del Vi, visitant el pavelló ramader i, com no, sopant en qualsevol dels estants que les entitats de Móra la Nova muntem durant la Fira per poder treure recursos econòmics per poder aguantar la temporada. Terra Alta, Priorat, Baix Ebre, Baix Camp, són molts els veïns i veïnes d'aquestes comarques que aquests dies ens visitaran i la gaudiran com si fossin un veí més, un veí o una veïna més. Sempre he dit que si aquest any estem a la 192a edició de la Fira Agrícola, Ramadera i Industrial de Móra la Nova és perquè els nostres antecessors van ser hàbils i visionaris, adaptant-se a les tendències econòmiques que en cada moment requerien els diferents sectors que tenien representats en la nostra fira. I aquesta és la nostra responsabilitat, ser visionaris i anticipar-nos als canvis i evolucions, però cal tenir present que el sector privat també hi ha de ser. Tenim empreses del sector de l'agricultura, la ramaderia, indústria, tecnologia, comunicacions, sanitari, turístic, serveis, comercial, entre altres, que aposten pel territori. Un territori ple d'oportunitats empresarials que cal potenciar, amb xarxes de comunicació millorables, però existents, i amb uns equipaments sanitaris, educatius i de seguretat a l'alçada del que demanen els ciutadans i que generen un model vital de molt bona qualitat. I aquí tenim la clau de volta, la qualitat, que molts cops han de venir de fora per dir-nos-ho. Ara, com a territori, tenim al davant un repte, tenim al davant el proper tancament de la central nuclear d'Ascó i un model econòmic territorial que cal canviar. I davant d'aquest repte tots tenim deures. La Generalitat i l'Estat central han d'estar al nostre costat, facilitant la nostra transició cap a una economia postnuclear. Les administracions municipals i comarcals han de fer de corretja de transmissió d'aquesta transició i les empreses, les que tenim i les que vindran,
tenen la funció principal de transformar el nostre model econòmic en una economia verda i sostenible, que ajudi a mantenir la nostra qualitat de vida a la que abans he fet referència. Al nostre territori tenim una oportunitat única, tenim una oportunitat d'or. Al nostre territori tenim els fons de transició nuclear. Alcaldes, regidors, empresaris, agents socials, tenim que creure i apostar pel territori, i apostar i aprofitar els fons de transició nuclear per generar oportunitats de negoci, generar ocupació, generar benestar i qualitat de vida als nostres veïns i veïnes. Una reflexió. Si nosaltres no apostem pel nostre futur, ningú ho farà per nosaltres. I aquesta edició de Fira de Móra la Nova, intenta ser un reflex d'aquesta situació de canvis. La nostra fira es torna a adaptar als nous temps, sense perdre de vista la tradició i l'essència que ha fet possible aquesta fira, que perdurés en el temps. En aquesta edició tenim una oficina de gestió de fons nuclears de caire municipal. Continuem apostant per una fira agrícola i ramadera adaptada a les noves tecnologies i tendències que ens aporta el sector. I com no, apostem per una fira industrial, un sector que en les nostres terres viurà un moment dolç, motivat a les diferents línies d'ajuda que estan aportant dels fons de transició nuclear que a poc a poc van veient la llum. Però no tenim que perdre de vista els nous sectors que les noves tecnologies ens aporten. Domòtica, comunicació 5G, impressions 3D, start-ups, transició energètica, etc. Tot un sector novament potenciat per la Cambra de Comerç i Navegació de Reus. Gràcies, Cambra. Tots continuem apostant per un teixit comercial que aquest any es centralitzarà en un pavelló propi i que dona un caire de proximitat identitària a la nostra fira, fet que arriba a la màxima expressió en la zona d'atraccions, on els més petits i no tan petits gaudeixen al màxim de la vessant més lúdica i social de la nostra fira. No vull acabar sense agrair de tot cor als treballadors municipals la seva implicació. Oficines, brigada, neteja, vigilant. Són moltes les àrees municipals implicades i especialment vull agrair l'esforç i l'entrega de la Comissió de Fires. Reitero, la Comissió de Fires. Tot un potencial que sense ells avui no podríem estar aquí. No és gens fàcil omplir tot un recinte firal amb una gamma tan variada d'activitats. Gens fàcil. Gràcies. Bé, sols em queda convidar-vos a tots i a totes a que passeu molt bona fira 2024. Gaudiu-la amb els 5 sentits. A continuació, presentem el pregoner de la nostra fira d'enguany, el conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, l'honorable Òscar Ordeig i Molís. I escoltem, doncs, les seves paraules. Molt bé. Bona tarda a totes i a tots. Lua, gràcies per la presentació, per la feina. La fira és la contribució de moltes persones, des dels 80 expositors, les fires. Les persones que durant 192 anys han estat treballant de manera més o menys protagonista per intentar que avui poguéssim arribar aquí, l'alcalde, l'equip de govern, els tècnics, el director. Per tant, primer de tot, el primer agraïment, abans de fer les salutacions, un agraïment a totes les persones que fan possible que avui puguem estar aquí. També els consumidors, els visitants, els consumidors que han donat valor a aquesta fira, els expositors, com no pot ser d'una altra manera, i tots vosaltres que avui esteu aquí. Per tant, agraïment immens per mantenir vives les tradicions, un agraïment personal per haver-me proposat ser el pregoner de la d'enguany, que per mi és molt especial. Alcalde, gràcies, com he dit, subdelegat, gràcies per trobar-nos una vegada més a territori, és on més bé ens trobem tots plegats, intentant doncs, escoltar, copsar com podem ajudar el nostre territori, el nostre món rural, les Terres de l'Ebre en aquest cas, doncs, a tirar endavant. Diputats, alcaldes de la comarca, de les diferents comarques, alcaldes i alcaldesses, regidors, regidores, veïns, veïnes, pobilles i hereus, expositors, evidentment que segur que n'hi ha per aquí, presidents de consells comarcals, que vagi per davant el nostre oferiment a treballar conjuntament en aquesta responsabilitat que teniu per intentar doncs, organitzar, canalitzar les demandes dels alcaldes, dels pobles, generar espais per poder
treballar conjuntament amb les prioritats i on el govern de la Generalitat us acompanyarà. El delegat territorial de les Terres de l'Ebre, Joan Castó, directora general d'Agricultura i Ramaderia, Rosa Altisent, que m'acompanya aquí al davant, com a responsable del departament. Jo us faré arribar algunes reflexions, en tenia moltes, i un bon amic un dia em va donar un consell que em va dir, sobretot, és molt important concretar missatge. Doncs això que es porta ara, s'està bé les reflexions, però intentem un missatge que agrairia que amb aquest pregó de la Fira Agrícola de Móra la Nova us enduguéssiu a casa, que seria dues paraules, i jo em basaré les meves reflexions. Orgull, il·lusió. Es podeu canviar també, il·lusió i orgull, però a mi m'agrada orgull i il·lusió. Basaré la meva intervenció en aquests dos conceptes que crec que en el món rural, a vegades poc entès, poc respectat, poc tingut en compte, doncs no s'ha tingut, doncs no, el país segurament no l'ha cuidat prou. I això ens ha portat també a vegades haver d'abandonar casa nostra amb les famílies, haver de marxar de les zones rurals, de l'Ebre, del Pirineu, de la Catalunya interior, de la muntanya, per haver d'anar tots a les grans capitals perquè no hi havia oportunitats, per haver d'estudiar, per haver de treballar. I per tant, la reflexió que us faria aniria amb un esperit de reivindicar, de reivindicar-nos, de reivindicar-vos, us demano que us reivindiqueu, que ens expliquem amb orgull i amb il·lusió pel futur que està per venir. I que tots plegats siguem capaços d'ajudar-nos, d'escoltar-nos, de posar-nos d'acord i d'impulsar i de decidir on volem estar la propera dècada i què és el que hem de fer, doncs, per generar una Móra la Nova, una Ribera d'Ebre, unes Terres de l'Ebre, una Catalunya rural amb progrés econòmic i social. I ho farem també tenint en compte que l'acte que fem avui a les fires, doncs, intentar doncs, veure com aquestes fires de 192 anys d'història que combinen tradició i modernitat, quin exemple més bonic hi ha que lligui el que som, d'on venim, d'on venen els nostres padrins, d'on venen la nostra tradició, i que alhora s'han reinventat, que s'han especialitzat, que fan jornades tècniques amb el vi, que fan jornades tècniques amb l'oli, que tenim productes reconeguts arreu del món i que a vegades ni nosaltres mateixos som capaços de posar-los en valor. Primera demanda que us faig quan aneu al supermercat, quan aneu a un restaurant, mireu producte de proximitat, mireu producte de qualitat, que hi ha gent que ve d'arreu precisament per comprar-lo i nosaltres hem de ser els ambaixadors, els que els defensem. Per tant, és el primer que us dic, que és capaç aquesta fira d'especialitzar-se en uns productes i projectar-nos pels propers anys. Per tant, especialitzant-nos en les jornades tècniques, siguem excel·lents en la producció dels nostres aliments, en el vi, en l'oli i en molts d'altres que tenim i els coneixeu, i evidentment i fem-ne d'aquests productes doncs, la nostra modernitat, i aquesta fira que s'ha de projectar també pels propers 192 anys doncs, que ha de ser a través de productes de gran qualitat, però alhora conservant la història, que llavors això ens fa fer territori, això ens fa fer país, i quina millor manera més bonica que fer-la a través del que més ens lliga a la terra, que són la producció dels nostres aliments, amb els nostres agricultors, els nostres ramaders. Per tant, gràcies per la feina, fem fira, feu-la, modernitzeu-la també, i això ens ajudarà a fer país. Orgull i il·lusió amb dos línies. La primera, de món rural. Us vull parlar. I en segon lloc, de sector agroalimentari. Es complementa. Sector agroalimentari perquè també he vingut a parlar de lo meu, que com sabeu sóc el conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació, i com que el nom era molt llarg no em van deixar afegir món rural, però jo m'hagués agradat, allò si hagués pogut escollir, hagués afegit món rural, que a més és, que el sento i el porto a dintre. Per tant, el món rural, orgull i il·lusió pel futur del món rural. Us demano, i això és el que faré amb totes les visites territorials que estic fent, que intento fer-ne poques a Barcelona i moltes a territori per dir que, escolta, que hem de definir un projecte de món rural. El 80% més o menys del territori de Catalunya és món rural, que vol dir que viu a molt territori amb poca població. I per tant, quin país que s'estimi abandona el 80% del seu territori? Cap. Quin país que s'estimi no té un projecte de comunicacions viàries, de transport públic, d'infraestructura de fibra òptica, de regadius, de coneixement, de formació universitària,
pel seu 80% del territori. I això és el que hem de defensar, alcaldes i alcaldesses, que les persones, independentment d'on visquin, tinguin un mínim d'oportunitats. El món, des d'aquest món, i la societat, la gent paguen impostos per ajudar aquelles famílies que tenen menys oportunitats i també paguen impostos per ajudar aquells territoris doncs, que evidentment estan més despoblats o que tenen menys oportunitats. I això és el que hem de reivindicar, això és el que hem de pactar, això és el que hem de consensuar i exigir entre tots. I aquí tenim un aliat, aquí en tenim molts també, de fet són molts els que hem d'ajudar a fer pedagogia, a definir un projecte i empènyer, apretar doncs, perquè es pugui generar un projecte de món rural d'oportunitats, evitar despoblació, envelliment i empobriment. Aquesta és la dinàmica que hem tingut els últims anys, però jo crec que amb els molts projectes, amb els molts canvis que hi ha al món, no cal que us ho digui ara, de guerres, pandèmia, sequera, canvi climàtic, i totes les exigències, crisis energètiques, per tant, totes aquestes crisis també generen canvis que si som capaços d'adaptar-nos doncs ens poden generar oportunitats, perquè tots a les grans àrees metropolitanes no hi cabrem, perquè hi ha un col·lapse de l'energia, dels accessos a les grans capitals, i per tant jo crec que aquí el que necessitem és esponjar el país, construir un país en xarxa, que tothom tingui a l'abast els serveis públics bàsics, que hi hagi les infraestructures necessàries, i això evidentment ens resoldrà, a més, molts problemes del futur. Per tant, optimisme, projecte clar, i això ens generarà futur. I com ja s'ha dit aquí, també ho ha dit l'alcalde, tenim eines, tenim el fons de transició de les nuclears. Jo us demano aquí, si us plau, siguem ambiciosos, mirem lluny on hem d'estar d'aquí 10 anys, on heu d'estar d'aquí 10 anys, i anem a dedicar tots els esforços, tots els recursos públics a definir projectes econòmics, empresarials, emprenedors, amb els joves, sabent, més o menys ja tots ho tenim clar, quina és l'economia que vindrà d'aquí 10 anys, lliguem-ho a la terra, us demano, si us plau, tenim aquí el sector, no abandonar el sector agroalimentari, que segurament és el que més pot innovar i el que més pot contribuir als grans reptes que tenim. Penseu que el món s'haurà de produir un 60% més d'aliments d'aquí al 2050. 60% més d'aliments d'aquí al 2050 al món, perquè hi haurà més gent al món i, a més, amb més poder adquisitiu, i que hauran de menjar. I per tant això no vindrà d'un augment de la superfície de cultius ni vindrà d'un augment del consum d'aigua, sinó que vindrà derivat de la tecnologia i de l'eficiència i de produir amb sostenibilitat. I Catalunya té tots els elements per contribuir a produir més aliments pel món amb menys recursos hídrics, amb menys fitosanitaris, amb menys contaminació, amb més sostenibilitat. Això Catalunya ho pot fer, però per fer-ho necessitem generar les infraestructures de regadiu, i aquí ho coneixeu bé, generar les infraestructures de coneixement. Tenim un centre tecnològic, l'IRTA, que coneixeu, que és pioner al món en recerca agroalimentària i, per tant, que ha d'arribar a les explotacions i, per tant, tenim una sèrie d'eines que ens poden haver. O també tenim amb el fons agrari que estem a punt d'entrar al Parlament amb el diputat Paladella, per tal de tenir un fons agrari, fer una reflexió sobre el sector agroalimentari i generar uns diners, generar a través dels impostos, doncs tenir un fons de diners precisament per ajudar a la competitivitat dels nostres agricultors, els nostres ramaders. I llavors us parlaré, si posem en risc els agricultors i els ramaders, posem en risc el conjunt de l'economia de Catalunya. I llavors us diré per què. I no és que ho pensi, és que és una evidència, ho tinc claríssim, i estic intentant convèncer doncs, a tot, evidentment, jo estic bastant convençut, els membres del govern, però també el conjunt, jo crec que hem de convèncer tots, el conjunt de la societat, de tot el que ens juguem. Jo m'he apuntat aquí també amb una rodona, dic, sobretot no prometis miracles, dic, i ara ho dic. Dic, no es tracta, a més, de prometre també que ho canviarem tot, sinó que es tracta, primer de tot, de dir que escoltarem, i estem aquí també per escoltar, ja m'han arribat moltes demandes vostres, i sobretot on no podem fracassar és en treballar conjuntament, en sumar esforços. Estem en un món de col·laboració on la jerarquia doncs, ja no funciona, i on si volem impulsar un projecte sense tenir en compte l'empresa, els joves, les dones, les cooperatives, els diferents territoris, estarem abocats al fracàs. Per tant,
definir projecte, sumar esforços i, sobretot, constància per tirar endavant. Això és el que hem fet al Priorat. Crec que hi ha gent del Priorat, sabeu que la situació és molt complexa, crec que he estat, ja no sé quantes vegades he estat al Priorat, moltes. La primera reunió va ser perquè sabíem que estaven just prendre possessió, vam anar al Priorat perquè uns agricultors ho estaven passant molt malament i va ser anar a escoltar, estar al costat de la gent que ho estava passant malament. Per tant, escoltar. Segona, pactar quines han de ser les mesures que hem d'impulsar conjuntament tots plegats els propers anys per evitar que això es torni a repetir. I llavors, evidentment, després de l'incendi, doncs, hi vam tornar diverses vegades doncs, per veure aviam com el que fem al Priorat, que és extrapolable a tots els racons del nostre país, veure com tots plegats som capaços d'anar a la una, i per generar un projecte col·lectiu que funcioni. Orgull i il·lusió al món rural, doncs us demano, és molt bonic ser del món rural, per tant, deixem de parlar amb to despectiu quan es parla del món rural o dels pobles. Dos, orgull i il·lusió del sector agroalimentari. El sector agroalimentari representa és el primer sector de Catalunya, el primer sector de l'economia, 50.000 milions d'euros en facturació, que això vol dir un 19% de l'economia catalana. L'agroalimentari, que vol dir des dels agricultors, els ramaders, els pescadors, la indústria alimentària, la restauració, per a tota la cadena de valor de l'alimentació representa el 19% de l'economia. I ningú sap, o molt poca gent ho sap. I per tant, el tanto de no tenir en compte que és el primer sector exportador. El tanto de no tenir en compte que si ens carreguem el sector de l'alimentació, la nostra salut se'n ressentirà. Catalunya és la segona regió del món on hi ha una esperança de vida més alta. Primer Japó, després el conjunt de l'Estat, perquè es fan de tot l'Estat. Per tant, això bàsicament és gràcies a l'alimentació i bàsicament ens garanteix que puguem tenir aliments de qualitat, de proximitat i saludables. I, evidentment, és un factor d'innovació. L'agricultura és l'activitat econòmica que més ha innovat al llarg de la història. Està molt bé tot això que es diu ara, però, escolta, mirem les coses en perspectiva. Les grans innovacions alimentàries ens han permès fer els grans canvis de la humanitat. I ha de continuar sent així. I si no ho fem, posarem en risc el sector i desapareixerà una part del sector. Des de l'agricultor i el ramader fins, evidentment, a la gastronomia que puguin fer els restaurants o qualsevol part de la indústria. Nosaltres, per donar continuïtat a aquesta importància del sector agroalimentari, aprovarem l'estratègia alimentària, que vol dir posar en valor l'alimentació, farem una llei, potenciarem la compra pública, el que demanem l'administració pública, ajuntaments, consells, diputacions, apunteu-vos, sisplau, Generalitat, s'ha de comprar producte de qualitat de proximitat quan fem les compres públiques. El que passa és que tot ho hem complicat tant a vegades que aquí la competència perfecta de que tot ha de tenir tothom, fins i tot una empresa de l'altra punta del món ha de tenir les mateixes oportunitats, que, sisplau, nosaltres tenim sectors estratègics com és l'alimentació i, per tant, hem de posar en valor, quan fem una compra pública, el producte de proximitat, els aliments de proximitat, que a més són de gran qualitat. Doncs farem una llei per tal de potenciar productes de proximitat. Farem també una proposta que ja la començarem abans d'acabar aquest curs per portar formació alimentària a les escoles. Als nostres infants se'ls ha de formar en saber com es produeixen els aliments, en saber quin valor nutricional tenen, en saber què és una denominació d'origen NGP, que en tenim 22 a Catalunya, 22 denominacions d'origen IGP a Catalunya, de productes exquisits, de gent i altres que no són denominacions d'origen però que són excel·lents i per tant hi són desconeguts. I s'ha de saber, quan es va a un supermercat o quan es va a un lloc, doncs hem de formar els nostres infants per saber el valor nutricional, per saber d'on ve aquell producte, com ha estat produït. Un país modern no es pot permetre que allò que fem cada dia i que afecta la nostra salut, tot el que mengem, tot el que bevem, tot el que respirem, afecta la nostra salut. Per tant, no pot ser que això no ho fem. Tenim els materials didàctics ja fets, per tant, aquí amb el Departament d'Educació l'hem de posar en funcionament ja el segon o el tercer trimestre d'aquest curs. I llavors una altra iniciativa que tenim, que venia de l'anterior govern i que va ser un gran encert i que per tant donem continuïtat i serà segurament
ho sentireu a parlar, però ja us anuncio ara, que serà la regió mundial de la gastronomia. L'any que ve, 2025, per primera vegada a Europa, un territori és regió mundial de la gastronomia. Per tant, Catalunya va ser escollit entre diverses candidatures per ser la regió mundial de la gastronomia, que vol dir durant tot l'any, aprofitarem per explicar tot això que us he dit. Posar en valor el territori, posar en valor els agricultors. Ja està bé de maltractar els agricultors i no posar en valor la feina que fan, de no donar-los els recursos que necessiten, de les traves burocràtiques, que a vegades també ens passem de frenada, i de pensar que això no és modern i que tots ens hem d'anar a fer feines segons quines feines. Per tant, posar en valor el sector com una part essencial, sector agroalimentari, agricultors, ramaders, com una part essencial de la producció d'aliments, i també posar els principals cuiners. Catalunya és un dels territoris que té més cuiners a les llistes Michelin, reconeguts arreu del món i que estan entre els millors del món. Doncs tots aquests cuiners ens ajudaran, perquè ja ens ho han dit, a posar en valor el territori, tota la cadena de valor, i també, evidentment, aniran a les escoles a explicar el que ens hi juguem. Jo crec que són els influencers que necessitem per aquesta nova etapa, de que ens ajudin a fer aquest relat de territori. I molt vinculat a Móra la Nova, al Pirineu, molt vinculat als productes que es produeixen a l'Empordà, molt vinculat als productes que es produeixen a la Catalunya interior, i per tant penseu que poques regions del món, pocs territoris del món, com que som zona mediterrània, pocs llocs tenen una varietat de productes tan rica com la que tenim a Catalunya. Això no passa, el que passa aquí passa a molts pocs llocs. Altres llocs tindran moltes virtuts, territoris molt bonics, però que tinguis un Pirineus, que tinguis mar, litoral, que tinguis muntanya, que tinguis rius interiors, que tinguis diferents cultius, això és d'una riquesa inigualable que l'hem d'alinear i l'hem d'ensenyar al món. Al món, però també l'hem d'ensenyar a casa. No pot ser que les àrees metropolitanes o les capitals o la mateixa ciutadania doncs no ho conegui i no ho posi en valor. I per tant, i dieta mediterrània. Els menjadors escolars, us demano, sisplau, tots els que tingueu influència en això, també farem unes recomanacions en salut i en educació, que ja ho tinc pactat, als menjadors escolars, dieta mediterrània, dieta equilibrada, variada, amb els productes de casa, els que són saludables, i el que hem de mirar no és si s'ha de menjar o no s'ha de menjar un bistec. El que hem de mirar és d'on ve el bistec, quina qualitat té i què ha menjat aquell animal. Per tant, us demano aquí també que ens ajudeu, i també amb els làctics també. El que hem de mirar els làctics és d'on s'han produït, quina qualitat tenen i per tant quin valor nutricional. I aquí també donarem unes pautes per intentar doncs no perdre l'essència del que hem de ser. Aquí us volia demanar, tot això no serà possible, i afegeixo un últim concepte, sense ser capaços de mobilitzar, ara que això que se'n diu talent, això s'inventen paraules, no ho diuen en anglès, però bueno, talent i innovació. Talent, què vol dir? Persones. Si tots els joves veuen que han de marxar d'aquí per desenvolupar el seu talent, no tindrem gent, no tindrem persones amb empenta, amb noves idees, amb projectes familiars, i per tant necessitem cuidar que la gent jove es pugui incorporar a les activitats empresarials, tenir oportunitats al territori, i per tant necessitem que la gent no hagi de marxar. I dos, innovació. Necessitem tenir una actitud, i aquí jo sí que també us demano, m'aplico a mi, un canvi de mentalitat. Necessitem tenir una mentalitat d'excel·lència, de canvi. Les coses, veieu que estem en l'era dels canvis constants, i per tant a les vostres, si hi ha algun agricultor, però també si hi ha algun empresari, però també si hi ha algun treballador públic, un ha d'estar repensant constantment, millorant constantment, innovant constantment, aplicant tecnologia constantment, perquè si no ho fas, evidentment et quedes enrere. I provar-ho i ajuntar-se també amb altres persones del sector per tirar-ho endavant. Millora constant. Per tant, ja acabo aquí. Primer tot, molt bona fira a tots. Intenteu comprar productes de proximitat. Us demano, sisplau, que tinguem orgull i il·lusió pel món rural. Us demano que tinguem orgull i il·lusió pel sector agroalimentari. Us demano, sisplau. Us demano, sisplau, que tinguem orgull i il·lusió de ser de les Terres de l'Ebre. Ho dic perquè quan vinc aquí sempre sento el mateix
que quan jo he viscut molts anys al Pirineu. I aquell abandonament que sentim al Pirineu, doncs a vegades també és l'abandonament que sentiu aquí a l'Ebre, de sentir-te a vegades lluny de tot. I jo crec que la mateixa distància hi ha de Barcelona aquí que d'aquí a Barcelona. Per tant, us entenc. I també orgull i il·lusió per Móra la Nova. Per tant, moltes gràcies a tots, molt bona fira, gràcies per la feina, gràcies per convidar-me, teniu el Govern de la Generalitat, em teniu a mi per ajudar-vos a fer d'aquest territori doncs, una terra d'oportunitats. Moltes gràcies. Els propers 25 i 26 de gener tindrà lloc a Móra la Nova la 23a edició de la Fira Intercomarcal de l'Oli 2025. Com cada any, fem un reconeixement a l'alumne de l'Escola d'Arts i Disseny de Móra la Nova que ha dissenyat el cartell que us presentem avui públicament. Demanem així la presència a l'escenari de Marc Elias Viladés. El senyor Jordi López León, director de la fira, li farà entrega del premi. Tot seguit, donem pas als premis del 40è concurs literari de la fira. Des d'aquí, excusem a la regidora de Cultura, qui per motius personals no ens pot acompanyar avui. Tot i així, us llegiré unes paraules que ens ha fet arribar. Benvolguts veïns i veïnes, autoritats i visitants. En primer lloc, voldria disculpar-me per no poder estar aquí avui amb vosaltres. Com molts ja sabeu, la vida m'ha fet un regal aquest any, amb el naixement de les meves filles fa tan sols uns dies, i per això avui us parlo a través d'aquestes paraules. No obstant això, encara que físicament no puc ser-hi, el cor i l'esperit estan plenament presents en aquesta 192a edició de la Fira Agrícola, Ramadera i Industrial de Móra la Nova. La nostra fira, amb gairebé dos segles d'història, és molt més que un esdeveniment anual. És un punt de trobada de la nostra gent, una tradició que ens uneix i que transmetem de generació en generació, alhora que mostra l'ànima agrícola i industrial que defineix el nostre territori. Aquesta transmissió intergeneracional també és el que dona sentit al concurs literari. Enguany, el 40è, que també celebrem. Com a regidora de Cultura, sempre he cregut fermament que la literatura és l'eina essencial per mantenir viva la nostra identitat i projectar-la cap al futur. Les paraules que avui es premiaran no són només històries o idees, són un llegat que, com la mateixa fira, portem de pares a fills, unint passat, present i futur. Gràcies a tots els que feu possible que any rere any aquest certamen continuï brillant i que la cultura sigui sempre protagonista de la nostra vida local. Us desitjo una fira plena d'èxits i que la literatura segueixi inspirant-nos a tots. Atentament, Maria Font i Vallespí, regidora de Cultura de Móra la Nova. Procedeixo, doncs, a la lectura de l'acta, no sense donar les gràcies a l'Institut Ramon Muntaner i l'Escola d'Arts i Disseny Josep Caçador de Móra la Nova per col·laborar sempre amb els premis. Aquest any, a més, nombrem els alumnes de l'Escola d'Arts que han realitzat els trofeus que s'entreguen. Els trofeus, en plural, de la categoria infantil han estat realitzats per Marc Cutxet de Pablo. Els trofeus de la categoria juvenil, Perona, Borràs i Lleó. I finalment, Carles Soler Roca ha realitzat els premis de la categoria adulta. Ara sí, vaig a llegir l'acta. A les 7 hores del dia 21 d'octubre de 2024 estan convocats a la Biblioteca Municipal el jurat qualificador del 40è concurs literari, integrat per les següents persones. El senyor Eduard Font, senyora Mercè Guirau, senyora Eva Vilanova, senyora Pilar Ubieto, senyora Àurea Martí i actuen com a secretària la senyora Núria Llorenç. El resultat de la deliberació fou el següent. Us aniré cridant, si us plau, i pujareu a l'escenari. Comencem per la prosa infantil. L'obra finalista té el títol de L'heroïna del regne verd i l'autora és Chaima Tàbia, de Móra la Nova.
L'obra guanyadora és Marró Rovell, de l'autora Elena Soler Mercado, també de Móra la Nova. Seguim amb prosa juvenil. La finalista és Clàssic i cliché, de l'autora Mariona Blanc Pedrola, de Móra d'Ebre. L'obra guanyadora, pel que fa a la prosa juvenil, és Sentia papallones que no podien volar, de l'autora Blanca Fabregat Melic, que ve del Pinell de Brai. Continuem amb la prosa d'adults. L'obra finalista és La crisàlide, de l'autor Ivan Querol Zamora, de la Palma d'Ebre. L'obra guanyadora és Tornaràs a l'hort, de l'autora Carla Querol Zamora, de la Palma d'Ebre. Ah, és tu! Vale, el primer em diuen que és el germà. No marxeu, que hi ha un accèssit local. Enguany s'ha decidit concedir un accèssit local a l'obra La ciutat dels anells, de l'autor local, Àlex Álvarez Escalona. Enhorabona a tots els premiats. Us demanem que no marxeu en acabar l'acte, ja que us entregarem el Premi Econòmic avui també. Abans de donar pas al lliurament de premis del concurs de Vic, voldríem rendir un petit homenatge al nostre company de la comissió i amic Antoni Cutrona, que ens va deixar recentment. Durant molts anys va estar implicat a la fira, com a membre de la comissió, però també des de l'Escola Agrària de Gandesa, en implicar l'alumnat amb la fira. Destaca també la seva participació en la Fira Intercomarcal de l'Oli. Cutrona sempre va treballar pel reconeixement del producte del territori i per cuidar la seva qualitat. Els teus alumnes donaran continuïtat a la teva tasca. Demanem a la seva dona, la senyora Elisenda Jardí Serres, en representació de la seva família, que ens acompanyi a l'escenari. Demanem també que pugi el senyor Joan Ramon Casanova Falcó, més conegut, ja està aquí,
més conegut per Joan de la Fonda, membre de la comissió de Fira, qui va treballar colze a colze amb Cotrona durant anys per posar en valor el nostre producte i territori. Joan de la Fonda, en representació de la comissió, li fa entrega d'una peça de ceràmica. Només voldria dir dues paraules en nom de la meva família, dels meus fills i la família en general. Primer, molt agraïda per aquest reconeixement a Toni, i dir que Toni una mica ha escoltat les paraules del conseller i penso que era una d'aquestes persones arrelades a la terra, molt arrelada, perquè ell, com sabeu tots, va néixer a la Pobla, fill de pares pagesos, tota la vida dedicat a l'agricultura, i va dedicar tota la seva vida professional a lo que és el camp agrari i sobretot a que el tema agrari pugés dins del territori, no? Dins de l'escola agrària de Gandesa, que se va deixar les banyes fins a aconseguir sempre els objectius que ell se marcava, no? I, bueno, i en aquest moment pues, està el lloc que està gràcies pues, una mica a aquestes ganes que ell tenia. Quan va arribar a Kimura, de casament, per dir-ho d'alguna manera, també es va arrelar molt, ja no només a la Terra Alta, sinó que es va arrelar molt a la Ribera. Tant que va participar en temes agraris com Sant Galdric, la Filoxera, i quan d'aquí des de la Fira se li va demanar col·laboració, jo diràs que perdo la memòria de dir quin any va començar. Fa tants anys que és que ja és com una cosa que ja la portava integrada dintre, no? I he de dir que pues, esta època era especialment, la tenia especialment interioritzada, una perquè en aquestes èpoques feia l'aniversari, era el dia d'aniversari i després pues, la fira, no? I el seu era estar aquí de fora, estar parlant amb ex alumnes, buscant nous alumnes, parlant en famílies, parlant en amics, parlant en companys, li agradava passejar. Avui segurament hagués acompanyat el conseller per tots els estants degustant els vins, perquè li agradava molt també fer això. I jo a vegades ja me quedava, perquè dia li faig més nosa que bondat, no?, de vindre, perquè com que es passava tot el rato de xerrameca i de trobada, pues llavors feia com a més nosa i diem, no, ves tu la fira, jo ja aniré en tranquil·litat. No res, moltes gràcies a tots, de veritat, de cor, i en nom dels meus fills i la família, molt agraïda, i que tingueu tots una molt bona fira. Moltes gràcies, Elisenda, per les teves paraules. La peça que ha estat entregada a l'Elisenda i la seva família també ha estat realitzada per l'Escola d'Arts Plàstiques i Disseny de Josep Caçador de Móra la Nova i, com no podia ser d'altra manera, està inspirada en la vinya, en el cep. Des d'aquí excuso també el senyor Julio Monforte, exmembre de la comissió de Fira i amic de Cotrona, a qui vam demanar que ens acompanyés. En aquests moments es troba duent a terme una ponència en una trobada lingüística universitària i li ha resultat realment impossible ser avui amb nosaltres. M'ha demanat que l'excusi. Ara sí, donem pas a l'entrega de premis, 30è concurs de vins aquest any. Mentre llegeixo l'acta del veredicte del jurat, demanaré als cellers guardonats que vagin pujant a l'escenari i nombrar-los. Se'ls farà entrega de la placa i dels diplomes i seguidament farem una foto de record també
amb els tres guardonats de cada una de les categories. El passat 10 de maig de 2024 va tenir lloc al pavelló Firal de Móra la Nova el tast dels 20 participants en el 30è concurs de vins de la 192a Fira de Móra la Nova. El jurat, compost per professionals vinculats al sector del vi, van haver d'escollir entre 92 mostres de vins i licors de 12 cellers pertanyents a les DO Montsant, DO Cupriorat, DO Tarragona i DO Terralta. Els membres del jurat van puntuar els vins, tot obtenint els següents resultats. Començarem per la categoria Negres Reserva. El tercer premi és per tipicitat del celler Batea. El segon premi és per Sunyer, del celler Sunyer. Des del celler Sunyer ens han demanat disculpes perquè per motius familiars tampoc han pogut ser avui aquí. I el primer premi és per Casa Mariol Sirà Reserva, de Casa Mariol. Seguim amb la categoria Negres Criança. El tercer premi és per Som 19, del celler cooperatiu de Gandesa. El segon premi és per Primícia Criança, del celler Batea. I el primer premi en la categoria Negres Criança és per 4-20, de l'Agrícola Corbera d'Ebre. Seguim ara amb els Negres Joves. El tercer premi és per Mims Negre, del Molí de Rué. El segon premi és per Marian Negre, del celler Tarroner. I el primer premi és per Naturalis Mer Negre, del celler Batea. Continuem amb els blancs i comencem pels blancs Criança. Tercer premi és per Apart, del celler Tarroner. El segon premi és per Som 19, del celler cooperatiu de Gandesa. I el primer premi és per Casa Mariol Garnatxa Blanca, selecció de Casa Mariol. Continuem amb els blancs joves. El tercer premi és per Mims Blanc, de Molí de Rué.
El segon premi és per Primícia Chardonnay, del celler Batea. I el primer premi en la categoria Blancs Joves és per 4G, del celler Vilanova. Continuem amb el rosat, rosat jove. Tercer premi, Rosa la Guapa, del Mas de la Caçadora. Segon premi, Sunyer, del celler Sunyer. I el primer premi és per Merian Rosat, del celler Tarroner. Continuem amb els dolços licorosos. Tercer premi, Sol i Serena, de Molí de Ruel. Segon premi, Casa Mariol Moscatell, de Casa Mariol. I el primer premi en la categoria dolços licorosos és per Vi Dolç Equinox Gin, del celler Batea. No sé si ho he dit bé. Continuarem amb els escumosos. Tercer premi, Primícia Cava, de celler Batea. Segon premi, La Tronada, de l'Agrícola Corbera d'Ebre. I el primer premi és per Camí de Sirga, de celler Pedrola. Continuem amb els vermuts. Tercer premi, vermut de tardor, de l'Escola Agrària de Gandesa. El segon premi és per Casa Mariol, vermut blanc, de Casa Mariol. I el primer premi és per Terra Alta, del celler Cooperatiu de Gandesa. Continuem ara amb els naturals. Tercer premi, I si et quedes amb mi, de Mas de la Caçadora.
El segon premi és per Sense Negre, del celler Batea. I el primer premi en la categoria Naturals és per l'Alternatiu, de l'Agrícola Corbera d'Ebre. Tancarem el concurs del vi amb un primer premi a la categoria Rancis, que és per Casa Mariol Vi Ranci, de Casa Mariol. Enhorabona a tots els premiats. Tot seguit, i per concloure l'acte inaugural d'avui, el pregoner, l'honorable Òscar Ordeig i Molís, signarà el llibre de visites de l'Ajuntament i l'alcalde, el senyor Carlos Trinxant, li farà entrega d'un obsequi pel record de la 192a Fira de Móra la Nova.
haig de dir que tota la meva vida el meu primer pregó serà el número 9, per tant això ja ho és. 24 d'octubre de 2024, honorat de poder participar a la inauguració de la 192a Fira Agrària de Móra la Nova. Orgull i il·lusió per defensar les fires, orgull i il·lusió per defensar el sector alimentari i el món rural, orgull i il·lusió de ser, orgull i il·lusió de ser de Móra la Nova, les Terres de l'Ebre i de la Catalunya interior. Us demano que somieu, que lluiteu i que defenseu una alimentació de qualitat i de proximitat. Us demano que defenseu agricultors, ramaders i pescadors per tal que la Regió Mundial de la Gastronomia del 2025 sigui tot un èxit. Amb vosaltres per sempre, moltes gràcies als que us veig, conseller. I ara passarem a tallar la cinta a la plaça de l'Església, des d'on començarem la visita al recinte firal per inaugurada la fira d'enguany. 192 anys de fira es diuen molt ràpid. A aquestos cal afegir 30 anys de concurs de vi i 40 de concurs literari. Des d'aquí volem donar les gràcies a tothom qui fa que aquesta fira continuï viva i desitjar que pugui bufar moltes veles més. La fira és molt més que uns dies de festa. La fira és ja patrimoni cultural del nostre territori, és retrobar-nos amb família i amics. És per molts trepitjar el poble de nou. És tradició i és l'esforç de molta gent per seguir treballant la terra, cuidant dels seus animals, oferint el millor producte i apostant pel futur. Bona tarda a tothom, gràcies per la vostra assistència i molt bona fira. Aquí una vegada vam dir que...
Ara t'has emocionat. Por haver més... L'explico, no? Cuchillo, tequera, broca, escatera de amor. És tot això. Sale, ¿no? Cuando sale mañana. Bueno, yo para grabarlo, para pasar, no sé, se ve bonito, ¿no? Esto es la registración de la tarjeta. Muchas gracias. Porque vengo de otra feria y mañana me viene la mercancía, pero si estuviera todo un poco... ¡Hostia! Yo voy en aire, ¿ve? Que tengo unos críos. A la Tarraco y la casa. A la Tarraco, ¿no? Quindi feina, eh? Endavant, ja veieu que això de l'aigua ara...